d'un sentiment col·lectiu, com per exemple rip, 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 o com cançons d'aquestes que no són un cànon, no són una cançó, sinó són una expressió, se'n diu un band. Hi ha un band que també pot ser metafòric amb aquesta relació. Imagineu-vos l'estaca, no? L'estaca, que intentem fer-la tombar. Per aconseguir-ho, doncs hi haurà un bàndol que farà zim, l'altre bàndol farà zam, i anirem estirant, zim, zam. Quan jo faré així, tot zim, quan faré això, zam. I els del mig, quan jo faig, hauran de fer crec, però amb tota la potència, ja l'haurem aconseguida, fora estaca i visca la llibertat. Doncs ara començarem amb el zim. Aquesta banda, tot zim, però fort, va. Zim! No, zim!